el DEMA, grup Mollet, ha sumat una altra victòria en aquesta pretemporada. Han rebut a casa el Cornellà, un equip que ha baixat d'Eva a Supercopa. El partit s'ha resolt amb el 71 a 40 al marcador. El més important pels molletans en aquest punt és anar agafant ritme i aquest amistós els ha demostrat que van per bon camí. Un enfrontament que també han aprofitat per practicar els nous sistemes. El partit ha començat sense problemes pels molletans, dominant durant el primer quart al segon període, però el Cornellà ha estat superior i ha retallat diferències arribant al descans amb el 37 a 22 a l'electrònic. El Cornellà arribava al planellador amb diverses baixes de jugadors, una condició que els ha passat factura a mesura que passaven els minuts de la segona meitat. Els de Josep Maria Marsans han sabut treure avantatge d'aquest desgast físic del rival, amb una defensa sòlida, jugades ben executades i precisió en el tir, els mulletans han signat un molt bon últim període tancant el Mercado amb el 71 a 40 final. Un partit claríssim de, de pretemporada, no? moltes serrades, de sencers, sobretot una càrrega física, portem... el tema físic ara és el més important, i que es cansessin, que agafessin ritme, i és el que ens ha servit. No? Ha estat bé, al final hem pogut practicar els sistemes també nous i L'objectiu era agafar ritme de cara a la setmana que ve dels partits contra la Penya de Granollers, de dimecres i dissabte, i bueno, típic partit de pretemporada, que hem començat amb fallos, i, mica en mica, nosaltres, el C10, també hem mantingut el nivell físic, i ells, el C6-7, els ha costat més mantenir aquest nivell físic, i al final el resultat marca la diferència. Hem començat una mica tous, després ens hem ficat al partit, i jo crec que hem fet un, un, uns minuts bastant bons d'inici a segon quart, Eh, al final hem baixat una mica físicament per, per, per els efectius que tenim. El tercer quart hem tornat eh, a ficar-nos al partit, però ja dels, els últims 13 minuts no ens arriben les cames i, i el Mollet, sense fer grans esforços, ens ha passat per sobre. No? Dimecres de la setmana vinent, el Dema Grup Mollet comença la Lliga Catalana. El primer partit serà dimecres contra el Joventut. L'associació esportiva Montornès ha perdut 2 a 5 contra el futsal Vicentí, el primer amistós d'aquesta pretemporada, un partit que ha servit als montornesencs per anar agafant sensacions sobre la pista. L'equip ha arribat al compromís amb poc temps de preparació i pocs jugadors. Així, el partit ha permès que els jugadors vagin agafant confiança entre ells i ritme de competició. El Montornès ha sortit amb poca intensitat, tant en defensa com en atac, i davant aquesta passivitat el Vicentí no s'ha quedat de braços plegats. En només dos minuts han posat el marcador 0 a 2. El Vicentí roba la pilota al defensa i amb aquest xut estrena el marcador. I després d'un múltiple intent, els visitants troben el forat per enviar la pilota al fons de la xarxa i fer el segon. A vuit minuts del descans, una bona jugada acaba sumant el tercer gol pel Vicentí. Un minut després, el Montornès ha trobat el primer gol. Aconsegueixen la pilota i defineixen entre els tres pals, però a la següent jugada el Vicentí ha donat la rèplica. Així arribaven al descans amb l'1 a 4 al marcador. A la represa, els montornesencs han sortit més segurs. A 8 minuts del final tallen aquesta passada i posen el 2 a 4 a l'electrònic. Un minut després, però, el Vicentí ha aconseguit marcar el cinquè, tancant el marcador amb el 2 a 5. Jo crec que la primera no ens hem cregut que era un amistós, pràcticament, és el que et dic, no hem tingut rodatge, és el primer partit amistós, i algun jugador com que l'agafa de sorpresa, no?, perquè sembla que hagi, hagi arribat avui i hem sortit amb molt poca intensitat tant en defensa com en atac. En atac no teníem idees, ells estaven molt forts, molt ràpid, i tenien més canvis, anava rotant, i l'hem notat nosaltres. O sigui, hem jugat eh, molt, molt a contracorrent. Bueno, partit per nosaltres una mica fluix perquè venim amb pocs jugadors i poca preparació, no ens coneixem els uns als altres i bueno, és un partit una mica de, de prova, de conèixer-nos els uns als altres i anar provant coses. La veritat que molt bé, el resultat molt bé, és un equip nou totalment, jo sóc nou al càrrec i la veritat que, que molt content amb l'esforç i amb la imatge que ha donat a l'equip. Amb la permanència a la categoria com a objectiu, el Montornès començarà la competició a tercera divisió nacional el 28 de setembre contra el Sant Quirze. Tot i que els jugadors no tenen ni 10 anys, a la Molletense Cap s'ha vist un futbol de qualitat amb jugades com aquesta. La dotzena edició del torneig ha portat al municipal de la zona sud 10 dels clubs més importants de Catalunya, una cita esportiva que enguany coincideix amb la celebració del 50è aniversari del club anfitrió. És un acte que ja és un fet anual en el qual nosaltres donem la possibilitat també que els nostres nens puguin puguin competir amb amb, amb aquests clubs d'aquest nivell que no a dies d'avui per nosaltres no és fàcil, però bueno, els hi donem aquesta possibilitat i bueno, i sobretot pues, gaudir de, de del nivell que que mostren aquests aquests equips. Jugar contra equips com el Barça, l'Espanyol o el Girona és tot un honor pels més petits de la Molletense, que malgrat els nervis gaudeixen molt d'aquests partits. A ver, lo vivimos bien pero algunas veces nos ponemos un poco nerviosos o sea, imagínate jugar contra el Barça con otros equipos y todo eso son dos categorías más bajas para los niños al final es una experiencia porque al final se enfrentan contra sobre todo Barça que al final es, es el, el equipo fuerte de, del torneo y, y los niños pues a pesar de que te puedes llevar eh, derrotas abultadas salen contentos de, de la experiencia La jornada gran de futbol base de la Molletense enguany ha tingut dues categories, benjamí i prebenjamí, un torneig que també serveix als equips per acabar de preparar-se per l'inici de temporada. Totes les experiències que, que visquem durant aquest període d'inici doncs, són molt importants per ells perquè comencin a conèixer, són jugadors que alguns anys acaben d'arribar al club, i per tant tots els partits i torneigos amb els que puguem participar doncs és molt positiu per ells perquè es puguin conèixer, perquè, perquè es relacionin i perquè a vegades doncs el més important és això, no? que facin pinya, que s'ho passin bé i que gaudeixin molt d'aquest esport que els hi encanta. Però tot que aprenen, que tinguin claro quals són els objectius del partit, que ha que treballar i que no se rinden, que aunque perdamos no se rinden nunca. Amb els resultats en un segon pla, cap jugador ha oblidat l'objectiu principal, passar-ho bé i gaudir del futbol. natació, ciclisme i atletisme han estat les tres disciplines que els infants de Martorelles han hagut de practicar a la segona edició del triatló infantil. La prova ha començat saltant a l'aigua. Després de creuar la piscina, s'han posat el casc i les sabates per començar a córrer. Finalment han agafat la bicicleta per recórrer els últims metres de la cursa. Aquesta darrera part ha estat la preferida d'alguns. A la bicicleta he adelantat molt. La que se m'ha millor ha sigut la d'anar amb bici. Pues hem anat amb bici, hi havia unes fletxes per anar amb les bicis, i la bicicleta era el primer de tot. Havíem de córrer cap a les bicis. Per molts d'ells aquest ha estat el seu primer triatló però d'altres, amb l'experiència de l'any passat, tenien clara la seva estratègia. Hem eh, pagat l'esprint amb la bicicleta i després anar a córrer eh, a, a la, allà i ja està. Si sí, jo, en casa dels meus avis, tinc un pati i entreno allà. El triatló infantil ha donat tret de sortida als actes previs de la Festa Major de Martorelles. Aquesta edició, que s'ha celebrat després de l'èxit que va tenir la primera, ha acollit de nou una cinquantena de participants. La veritat que molt positivament, perquè això vol dir doncs que la feina i l'activitat de l'any passat va funcionar i en contingut doncs hem aconseguit mantenir no, doncs aquesta assistència també. Al final de la prova s'ha fet l'entrega de premis on tots els infants han rebut un diploma i una medalla. El primer i segon classificat de cada categoria també se n'han dut un trofeu. Diuen que la tercera va a la vençuda, però Jordi Garcia només ha necessitat dues participacions per coronar-se campió del món de kickboxing després de caure vuit anys l'any 2022, el lluitador de l'actitud boxing criu de Mollet ha alçat el trofeu de a Budapest com a representant de la selecció espanyola. Un somni fet realitat. Pues es un sueño para mí, después de tanto trabajo, poder conseguirlo al final. Es, es el campeonato que soñaba de pequeño y hemos trabajado mucho y lo hemos conseguido ganar me siento mejor, claro. Ahora puedo decir que soy campeón del mundo, pero esto no, no puede servir para relajarme y esto me tiene que, que servir para entrenar aún más fuerte. Després de guanyar el representant de Turkmenistan per 3 a 0, a semifinals ha vençut Uzbekistan per un ajustat 2 a 1, una victòria que li donava l'accés a la final. El combat decisiu per l'or l'ha resolt amb autoritat per 3 a 0 contra Bulgària. La final fue una, una final táctica que no, no fue muy difícil, fue más difícil las anteriores rondas y fuimos trabajando y ganamos los, los tres asaltos. Así surgió el sorteo, yo tenía la línea más difícil para llegar a la final, mientras que el competidor de la final tenía una línea un poco más fácil. Amb la medalla de campió del món penjada del coll, el lluitador Mulletà farà uns dies de descans amb l'objectiu de carregar piles per l'últim tram de temporada. Abans que acabi l'any, el desig de Jordi Garcia és amb les competicions de kickboxing ja acabades, participar en el campionat d'Espanya de boxa que es farà al desembre.